Bon dia, sóc en Josep Franc, sóc metge d'atenció primària i fa molts anys que treballo al Raval Sud de Barcelona. El motiu d'aquest vídeo és perquè l'any passat em van concedir el Premi de Recerca a l'Atenció Primària de l'ICS. La primària, l'atenció sanitària dels malalts, té tres grans pilars, que són l'assistència, la docència i la recerca. A nivell d'atenció primària, sembla que l'assistència s'estigui menjant les altres dues pilars i això és una cosa que no es pot permetre. Per tant, és molt important potenciar tant la docència a nivell de la universitat com la recerca a través d'institut com l'IDIAT Jordi Gol i que des de fa molts anys vetlla perquè també des de l'atenció primària hi hagi una bona recerca de qualitat. Per tant, és necessari que tots ens integrem, tots hi participem i tots siguem capaços de donar la importància que té la recerca i poder-la després traslladar als nostres pacients per ajudar-los. O sigui que us animo a presentar-vos a la jornada de recerca perquè us ajudarà a pensar com es pot ajudar els nostres malalts. Moltes gràcies.